Lo que yo mire. I que dir lo de... Bermúdez, esto és per tu, que no has vingut tots per allà, cabró. Lo del GPS no fa res d'una bicicleta, tio. Vaig igual de mal. No pot ser això. No me fai que comprar tecnologia i vaig igual de mal. No, però este port fa muntar-se bé, Ah, es puja bé, es puja bé. Ja tinguem altura, ja. Ja farem els 500, no? 59. Condenato Moldone, Pare che ti che problema giro. Non c'è problema.